Benvinguts i benvingudes a aquest acte. Gràcies. Molt bé. Lo primer, agrair, perquè ha sigut tot improvisat, al grup de dependència que m'han ajudat, perquè m'han significat unes cosetes. Hi ha una persona també infantil, o no, no ho sé, ara no ho sé, perquè jo no me... Però no passa res, i anem a començar, val? El que anem a fer és el següent. Hola! Bé, anem a glossar un poquet el dia del 9 d'octubre, que és demà, és la festa dels valencians. I anem a contar uns fets que són verídics, però intentarem que siga en clau d'humor, més o menys. Bé, el primer que hem de dir és que això fa 8 segles que va passar, en el segle XIII, clar. I en aquella època, lògicament, no hi havia Instagram, no teníem Facebook, no teníem Twitter, però sí teníem els llibres. I clar, Jaume I ho va escriure en el seu llibre, el llibre dels fets. I està extragut d'ahir, aquest llibre. Molt bé, primer anem al torno. Com toca. El primer, què hem de dir el primer? Com va ser engendrat Jaume I? Clar. I anem a parlar dels seus pares. El seu pare era en Pere II. Tenim un en Pere II, soc jo. Jo soc en Pere II, el gran catòlic. Molt bé. Que estava casat amb Maria de Montpellier. Maria, per favor. Però què va passar? Que en Pere II no volia negar en pintura a Maria. Maria no volia res en ella. I què passa? Que els proms d'aquella època, els nobles, els cortesans, el que volien és que Maria i en Pere tingueren descendència, per a tindre un rei posteriorment. Clar, què van fer? Enganyaren a en Pere. Li van dir que en aquella casa estava la seva estimada, una amant que tenia en Pere. Li van dir que per a que no se donara, que ella era molt tímida i que l'habitació hauria d'estar a fosques. Perdó, és que la so del micro no el domine. Hauria d'estar a fosques i que era molt tímida i no parlaria. I clar, li diuen, sí, tu ves cap allà que te va donar satisfacció. I ell que se'n va. Tracatat. Maria, tu estàs en casa. Jo no et veig perquè està a fosques. Estàs allí, que no veig res, tal. I ella, mira. I clar, van estar tota la nit traca. Bueno, Maria, veus que és tímida, però sí, va ser veïcina. I ell no s'ha donat compte. Al dia següent, al despuntar del dia, què va passar? Què passa? Que els cortesans, entraren en l'habitació a veure si s'havia o no consumat el matrimoni. Qui vol ser cortesà? Algú voluntari per entrar? Entraren! I veiem que en Pere i Maria havien estat tota la nit allí constatar què havia passat. I clar, com en Pere de casta li vine al galgo, en Pere em posava el pardalet, posava la bala, a Maria en poc de temps li va eixir el bombo, la panxa. I clar, als 9 mesos va néixer en Jaume I, que tenim per ahir, però ara el mostrarem. En Jaume I, que és el que estem parlant, quan tenia 3 anys, 3 només, va ser segrestat. Mireu com va ser segrestat. Se va portar el Simó de Montfort al castell, segrestat, en 3 anys. Mare meva. Als 5 anys ja es va quedar orfe. Maria i en Pere la dinyaren.
saps? O sigui, molt mal. Als 10 anys va ser nomenat rei. D'en Jaume, vine. Només 10 anyets, si ja té la porta la corona. Mireu que bé. Molt bé, als 12 anys, li proposaren casar-se. 12. I als 13 es va casar amb una dona de Denau. Sí, com ara. No, més o menys. 13 anys. Als 14 va tindre el primer fill. Als 14 anys. I després va tindre molts més fills, ja parlarem. Però va tindre 3 dones. 3 dones, que anem a anomenar. La primera, Elionor. Per favor, Elionor, isca Elionor. Elionor només. Gràcies. Elionor. Després de casar amb Naviolanda Hongria. Naviolanda Hongria. Un bon aplaudiment per a Naviolanda. I després es va casar amb Teresa Gil. Teresa, per favor. Molt bé. Però la preferida d'en Jaume era Naviolanda. Era una dona molt culta, una dona que, efectivament, va ser invisibilitzada, no sé per què, aquestes coses passen, no haurien de passar, però passen, i es diu, la llegenda diu que era una dona molt estratega, molt culta, i que va ajudar a en Jaume a conquerir tots els territoris que va conquerir després. En Jaume era ben plantat, però ella era molt vista. Molt bé, què més dades tenim? En Jaume tenia 8 amants, 3 dones. 3 dones, però 8 amants. 8 amants que se sàpiga. Segurament, una mica més. Va tindre 15 fills. 15. 2 amb la Naviolanda Hongria. 2. No. I ja vas començar a conquerir. Gràcies, per favor, ja podeu eixir. Gràcies. Les dones, un aplaudiment per a elles. Molt bé. Clar, el que va fer primer és anar a Peníscola, a conquerir Peníscola. I allí els sarraïns, els moros, li donaren carabasses. Carabasses li donaren. I què penseu? Que els carabasses eren per a menjar, per a fer carabasses al forn o per a fer bunyols de carabassa? No, era per dir-li que no, que així no entres. I no entrava, ¿verdad? Que no? No. Clar. Gràcies, Peníscola. Gràcies. Després, com li donaven carabassa, va pensar, me'n vaig anar cap a les illes a lluitar amb els pirates. Els pirates. S'escolta? Molt bé. Amb els pirates. I va conquerir Mallorca. Allí, ja quan estava a Mallorca, va pensar, no aniré jo cap a València, que València és molt bonica i a mi m'agrada, que vaig anar cap a València, no? Si no, Jaume a València. I clar, va vindre una altra vegada a anar a Borriana. I allí, quan va anar a conquerir Borriana, en l'assetjament de Borriana, el que va passar és una anècdota que conta les cròniques, que diu que quan en Jaume estava en la tenda, havia muntat la tenda del campament, un niu d'oronetes s'havia posat damunt de la tenda. Tenim oronetes? No? Algú pot fer d'oroneta? Oroneta? Saps? El pardalet ese que... No? Bueno, no passa res, ho faig jo. Un niu d'oronetes. I clar, en Jaume es va posar tendre i va dir, això no pot ser, no podem desmuntar la tenda fins que les oronetes xicotetes volen. I les va deixar. No desmunteu. Jaume va dir, no desmunteu. I clar, això ho conta. Després, va passar que va anar contra el Puig. Ja després d'aquest acudit, va anar contra el Puig i allí, pese a que els cristians, els cristians
Venid, Cristians. Estaven ahí en el puig. Un fort aplaudiment als Cristians. Molt bé. I, pese a que, diu la crònica que pese a que hi havia més musulmans que cristians, musulmans hi havia més, bueno, ara no tenim molts, però hi havia més. Diu la crònica que els cristians guanyaren. Com va ser això? Què penseu? Què va passar? No? No sé. Van a barallar. Bueno, diuen les llegendes, diu la crònica, que és perquè els moros no estaven acostumats a això de lluitar, estaven molts segles així, els va pillar desprevinguts i per això perderen. I també diu la crònica que és perquè se li va aparèixer Sant Jordi a Can Jaume. Qui vol fer de Sant Jordi? No tenim un Sant Jordi per aquí? Jordi! No està? No passa res, jo faré de Sant Jordi. Va aparèixer Sant Jordi. Tu vols fer de Sant Jordi? I Sant Jordi va aparèixer al seu cavall i va contra els moros i va guanyar. Ella soles. De vaquero. No, ja, morts, tots morts. Molt bé, aplaudiment. Això per això guanyaren en el puig. Els cristians han musulmans. No tinc molt que gràcies a Jordi. Ha aparegut. Ja en acabar, ja feren l'assetjament a València. I acamparen en Russafa. En Russafa passa tot. I acabaren allí, en Russafa. I quan estaven allí, els sarraïs intentaren atacar per sorpresa als cristians. Quan estaven dormint, els sarraïs vingueren. Però una rata penada, així, va donar un colp a un tambor, i va despertar els cristians. I clar, els cristians es despertaren, se donaven compte que les anaven a atacar i guanyaren, perquè ja no els havien pillat desprevinguts. Des d'aquell moment, la rata penada està en l'escut de la ciutat de València. La tenim ahí, no? Sí? No Sí, està, però no es veu. Però sí que sabeu que està. Molt bé. És l'escena de la rata penada i és verídica. Bé, i ara anem a glossar un poquet la figura de Jaume I. Vaig a llegir, tenim així, vaig a llegir una crònica de Bernard Desclot, que la tinc aquí. Un moment. Què diu així? El rei en Jaume d'Aragó fou l'home més gentil del món. Era un pam més alt, molt alt, que qualsevol altre home. I molt ben format i perfecte en tots els seus membres. En tots els seus membres. Tots els seus membres. Tenia la cara ampla i vermellosa, de color encès com el color de la flama, i el nas llarg i ben recte. La boca gran i ben feta. Com era la boca? Ben feta, ben feta. I bones i belles dents blancs. No es veu per la mascareta, però sí. Que semblaven perles. Els ulls clars i vells cabells rossos com fils d'or. Mira que cabells. Tenia gran espatlles i el cos llarg i prim. Els braços grossos i ben fets. Belles mans i dits llargs. Llargs. Les cuisses grosses. Les cames llargues i dretes i proporcionalment grosses. Els peus llargs i ben fets, que feien lluir el calçat. I fort, molt audaç i destre en les armes. Fort, valent, generós, agradable, a tothom i molt misericordiós.
finalitzar, simplement contar com fer un cavaller. Podríem fer així una escena de com fer cavallers a cavallers i cavalleres, reyes, i anem a... Bueno, la història és que sempre els que anaven a ser cavallers el dia d'abans se tenien que retirar, resar, bueno, anar ben lluït, ben vestit i tot això. Però bueno, i després juraven i el rei, reina, els donava un colp, no? I les feia fer un jurament. A veure, anem a nomenar cavallers i cavalleres a tots els delegats o delegades de tots els cicles de l'escola. Que isquen els delegats i delegades, per favor. Per favor, pon minuter. Anem a pasar a nomenar. El mismo. Chavales, caballero. Ahora els delegades que vinguen. Davant del rei. ¿Eres delegado? La ceremonia... Da igual, da igual. La ceremonia... No passa res, ja està, ja tenim així. No, ens falten les passes. Alguna passa per ahí? Ay, estaba ahí. ¿Pero dónde está la espasa? Mira, sí. ¿Qué nos pasa, Está un poco hostia. Tampoco hay que ponerla... Es que es una espasa pacífica. ¿Te pasas en fila, por favor, así? Así en fila, tú no, tú te ves ahí, que eres el rey. Esa. Eso también está. ¿Te poses en fila que te va a nominar caballero? Tú también. Gràcies. Perdó. Moltes gràcies. I ara anem a fer un jurament. Val? Anem a jurar. Per què jurarem? Mira, jurarem. Jurarem per la pau, pel respecte i per la igualtat. ¿Te parece? Sí, ¿no? Nos nomena per la pau, el respecte i la igualtat. En nomena caballera de Guadalcanal. Per la pau, el respecte i la igualtat, caballera de Guadalcanal. Per la pau, el respecte, per la igualtat. En nomena caballera de Guadalcanal. Tu també, per la pau, el respecte, per la igualtat, nomenada caballera de Guadalcanal. Per la pau, el respecte i la igualtat, Raúl nomenat cavaller de Guadalcanal. Per la pau, el respecte per la igualtat, nomenat cavaller de Guadalcanal. I per la pau, el respecte per la igualtat, nomenada cavaller de Guadalcanal. Molt bé! I no res, el que han de fer les delegades i delegades és nominar a tots els companys i companyes, cavallers i cavalleres de Guadalcanal, quan pugen a la plaça. I ara, per despedir-nos, el que anem a cantar és una cançoneta que coneixeu tots i totes, que és tan bonica, que diu així. Comencem. 1, 2, 3, sí, tots. Chao, me tenías en solas. Chao, me tenías en solas. Chao, me tenías en solas.
iglesia.